Roquetes ha estat l'escenari de la primera jornada de cicloturisme que ha reunit diferents agents del sector al territori per avançar en un model conjunt. L'acte, organitzat per l'Ajuntament i l'IDC, ha comptat amb ponències com la de Pau Hidalgo. El roquetero ha presentat el seu repte personal, fer la volta al món en bici per recaptar fons del projecte Emma. Amb moltes ganes i preparació tota la que es pot, perquè al final també logísticament hi ha moltes coses a tenir en compte, de materials, d'alimentació, d'entrenament sobretot. La jornada també ha servit per conèixer l'aposta de Subirats Berenguer Hotels and Bike per adaptar les instal·lacions a les necessitats dels ciclistes. Reconvertir part del pàrquing per a ciclistes en boxs segurs que es poden accedir a través de la mateixa clau de l'habitació perquè la gent pugui de forma molt còmoda penjar la seva bicicleta, una zona de taller molt còmoda també a peu pla perquè la gent se la pugui arreglar, la pugui netejar en una zona de rentat. I després hi ha una part més online, que és la creació de la web S-Hotels and Bike, que és una mica el punt de partida del viatge ciclista a Terres de l'Ebre. La Via Verda i el nou traçat fins a la Ràpita han estat un dels temes centrals de la trobada. Hem pogut veure com quedarà el recorregut. És importantíssim per a nosaltres perquè unirà els dos ports. Unirà el port marítim i el port de muntanya. Dos parts naturals, reserves de la biosfera, el cor i el pulmó del delta i del port. Vull dir, és el cor i el pulmó de les Terres de l'Ebre. De fet, durant la jornada s'ha presentat el projecte d'execució i els reptes constructius de la nova Via Verda entre Roquetes i la Ràpita a càrrec de la Diputació de Tarragona.